Patrícia, des del festival de música més gran del món, celebrem aquest any els seus 30 anys d'existència, amb artistes convidats com Queen, com Katy Perry, Rihanna, són estrelles d'un event que converteix a Rio de Janeiro en capital de la música. Hala, hala, hala. Are you ready? A vibe, o pessoal, a música. Meus amigos, eu nunca vi eles na vida. Primeiro, eu nunca vi cada um de um estado. One, two, three, sing it. You sound good. Come on. Yeah, yeah, yeah. Você tá onde? Eu sou de São Paulo. E veio para o Rock in Rio? Vim para o Rock in Rio. E como se descreve essa emoção num festival de música, de tanta coisa? Não tem como explicar, é uma emoção muito grande. Ver Queen, a minha banda favorita. Steve walks really down the street with the boom boom way down low. Ain't no sound but the sound of his feet. Eu falo que a experiência aqui no Rock in Rio ela é única. Ele já veio várias vezes. E é, minha é a primeira vez dela. Eu trouxe ela aqui. E aqui tudo é sensacional. O ambiente, o clima, a festa. Plorar en un festival és una cosa habitual, però l'emoció d'aquesta parella no la genera el seu cantant preferit. L'amor també és protagonista de Rock in Rio i ara mateix s'està casant una de les 6 parelles que han decidit aquest escenari com a lloc per la seva unió en matrimoni. Eu até pensei, porque esse ano eles estão com um projeto de casamento aqui, quem sabe se continuar com isso a gente não casa aqui. Dá um beijinho made in Rock in Rio. Del mig milió de persones que passaran per aquest esdeveniment, molts el que volen és gaudir d'atraccions paral·leles a la música, reviure els seus primers petons o fins i tot declarar-se amor per sempre, celebrant el seu casament entre focus i guitarres en aquesta capella instal·lada entre els escenaris. S'espera que tot tipus de públic desfili per un festival que presenta durant 7 dies un cartell amb més de 150 noms, entre ells bandes que ja van viure moments de glòria com Queen o divas del pop en el seu moment àlgid com Rihanna o Katy Perry, que posaran el punt final al retorn de Rock in Rio, Brasil.